Els veïns de la Vila Olímpica ho tenen clar. L'avinguda d'Icària ha de mantenir el mateix disseny, però cal reparar-la. Així ho han manifestat el procés participatiu que s'ha fet al barri durant 3 setmanes per decidir el futur del carrer. L'Ajuntament els va presentar 4 projectes i el veïnat ha triat l'opció C, que proposa mantenir l'avinguda igual però fent-hi obres de manteniment i creant-hi un carril bici segregat. Estem molt contents perquè el poble s'ha mobilitzat per vindre a votar. Cadascú ha agafat la seva opció i la qüestió és que el poble ha vingut a votar i això ens alegra perquè el poble de la Vila Olímpica sempre té més problemes a mobilitzar-se que altres barris. Han participat 838 veïns que s'han decantat majoritàriament per l'alternativa guanyadora amb un 63% dels vots. A més, en la butlleta de participació també s'hi podien incloure suggeriments per enriquir més les propostes presentades i el barri en general. Respecte al total de gent que viu al barri, és un total molt elevat. Per tant, aquí hi ha hagut una participació directa de la gent molt important, que no només ens diu que volen que no canviem la secció d'Avinguda Icària, sinó que ara ens posaran un reguitzell de deures a fer per millorar el barri. Els resultats de la votació són vinculants i l'Ajuntament s'ha compromès a encarregar el projecte executiu per poder començar les obres durant el proper mandat.